ha tancat el 2016 sense cap víctima mortal de trànsit a la zona urbana. La pacificació del trànsit amb zones 30 o passos de vianants elevats són alguns dels elements que utilitza l'ajuntament per evitar accidents. Bona nit, avui obrim amb aquesta bona notícia pel que fa al trànsit. També ens ocuparem de la Marató de Sang, que ha començat avui amb l'esperança d'aconseguir a Terrassa unes 500 donacions i recuperar els nivells de reserva, minvats per les últimes setmanes del període de vacances. I en els esports parlarem de com ha preparat el Terrassa el partit d'aquest diumenge a Castelldefels. Els agrencs fa un any que no guanyen fora de casa, però necessiten trencar l'estadística si es volen col·locar en els llocs de play-off d'ascens a segona B. La pacificació del trànsit amb mesures com la zona 30 té per objectiu reduir la contaminació, també l'acústica i, sobretot, evitar accidents. A Terrassa, el 2016, s'ha tancat amb cap víctima mortal. Segons el tinent d'alcalde, Marc Armengol, les zones exclusives per a vianants al centre es podrien ampliar a altres zones de la ciutat. L'any 2016 es va tancar amb zero morts a les vies urbanes de Terrassa, a diferència d'altres ciutats catalanes on la sinistralitat interior ha crescut. Des de fa anys, l'Ajuntament aplica mesures per reduir els accidents als carrers de la ciutat. La més eficient és, sens dubte, la reducció del límit de velocitat a 30 km per hora en alguns barris. I és que, segons el govern municipal, un 70% d'atropellaments a 50 km per hora acabant amb mort mentre que a 30 km per hora els atropellaments mortals baixen al 10%. De moment, un terç dels sectors residencials de la ciutat ja són zona 30, tot i que s'aniran ampliant. La pacificació dels entorns escolars ha estat un àmbit d'actuació destacable, amb passos de vianants elevats, talls de carrers a les hores d'entrada i sortida de classe, o l'ampliació d'espai pel vianant a canvi d'estranya l'espai pels vehicles. Altres mesures que aplica el govern municipal són la pacificació de cruïlles, la semaforització amb compte enrere, la millora de les rotondes o l'alternança de la banda d'aparcament. Per poder arribar a aquests objectius, per poder assolir aquests objectius, hem, hem vingut a implementar tot un seguit de mesures que venien del, del Pla de Mobilitat anterior, del 2011-2016, són mesures que també estan incloses en el Pla de Mobilitat aprovat el mes de maig pels propers cinc anys. Intentem sempre eh, iniciar, doncs, iniciar les actuacions amb mesures econòmiques, a mesura les més econòmiques són les de, les de pintura, les de senyalització horitzontal. Si no n'hi ha prou amb aquestes, anem pujant, passem a les de senyalització vertical, no? les, les, les senyals metàl·liques verticals, eh, i, i així successivament fins a arribar a la més cara, que és la sema, semaforització. A banda d'aquestes petites actuacions, l'Ajuntament ha encarregat un estudi per ampliar la zona exclusiva per a vianants del centre, al Portal Nou, la Rutlla o el Correcol·legi, entre d'altres. També estudiarà el redisseny de la Rambleta del Par Alegre i les carreteres de Montcada i Rellinàs per fer-les més amables pel vianant. Ja està en marxa una nova edició de la Martó de Sang que té per objectiu recuperar els nivells de donació després de les festes de Nadal. La companya durarà una setmana, fins divendres que ve, i a Terrassa s'esperen almenys 500 aportacions. De 9 del matí a 1 del migdia, 50 terrassencs i terrassenques han participat a la quarta edició de la Marató de Donants de Sang 2.0. S'estima que en aquest primer dia passaran per les instal·lacions del Banc de Sang i Teixits de Mutua més d'una setantena de persones, perquè aquesta xifra coincideix pràcticament amb les reserves d'hora fetes per internet, però també es pot participar de forma espontània. Emili Assin, mànager regional de Catalunya del RAC, ha inaugurat la Marató a Terrassa. Jo personalment sóc un donant habitual des de fa molts anys. Eh? Dir, que amb aquestes causes jo crec que s'hi ha de col·laborar sempre que es pot i com a entitat sempre hem sigut una entitat que hem estat molt oberta a col·laborar i el que fem és fer un fi de setmana eh, doncs amb algun lloc amb en o amb algun sopar o alguna cosa, en fi, un petit detall, però que d'alguna manera pugui ajudar pos amb la causa aquesta. A n'és A B positiu, donant universal de plasma, però entre el 40 i el 60% de la població desconeix el seu grup sanguini. Per això, la campanya també vol fer pedagogia sobre la importància de conèixer aquesta informació. De fet, el lema és La teva sang diu coses, comparteix-les. La campanya està en marxa fins al 20 de gener, se celebra just després de les festes de Nadal, unes dates en què les donacions s'han reduït un 25%. S'esperen aconseguir 8.000 aportacions a tot Catalunya, més de 500 a Terrassa, remuntar les reserves que es troben sota mínims i sensibilitzar la ciutadania sobre la necessitat de donar sang i animar les persones que mai ho han fet. S'anomena Marató 2.0 perquè les xarxes socials tenen un paper clau en la difusió de l'esdeveniment. A Terrassa, les instal·lacions del banc de sang estan estaran obertes tots els dies laborables de 9 del matí a 8 de la tarda. Dissabte i diumenge romandran tancades. I no deixem la sanitat perquè l'Ajuntament ha manifestat el seu total suport a la plantilla del Consorci Sanitari de Terrassa i a la seva defensa de la sanitat pública. El Consistori remarca que el pla de reequilibri que ha aprovat el Consell de Govern del Consorci és necessari per garantir la continuïtat de l'Hospital de Terrassa. En aquest sentit, recorda que els tres representants del govern municipal al Consell del Consorci van votar a favor d'aquest pla de viabilitat per contribuir a trobar una solució a la delicada situació per la que passa el Consorci. El govern municipal, a més, afirma que respecte a la decisió de la plantilla del CST, que dijous anunciava una vaga a finals de gener. L'Ajuntament, però, confia que el Departament de Salut, la direcció i el comitè d'empresa arribin a un acord que eviti la vaga i la seva afectació als usuaris de l'hospital. I aquests propers dies ja poden treure la roba de més abric de l'armari perquè s'acosta un fred de primera divisió. Són dues onades de fred. La primera ens visitarà aquest cap de setmana i serà una massa d'aire polar que farà baixar les temperatures moderadament, deixant les mínimes al voltant dels 0 graus. Però el fred intens, de veritat, el notarem dimarts i sobretot dimecres, quan l'aire polar es retirarà i entrarà una massa d'aire siberiana que deixarà les mínimes en valors negatius. Com acostuma a passar en aquests casos, Mina d'Aigües de Terrassa recomana per evitar incidències en el servei de subministrament algunes petites accions que ens poden ajudar, com per exemple deixar la xeta oberta amb un petit rajolí o abrigar els comptadors. Si es gela una canonada, es pot mirar d'abocar-hi aigua calenta o projectar-hi aire calent. I un punt econòmic abans dels esports i un apunt una mica optimista, perquè l'oferta laboral s'ha estabilitzat i cada vegada es reben més currículums. Ho diu un estudi fet per la SECOT. La nota negativa és que els majors de 45 anys segueixen tenint més problemes per trobar feina. La patronal SECOT, a través de la Fundació SECOT Persona i la seva borsa de treball, ha fet una valoració de l'oferta laboral del 2016 i les conclusions són força positives. El nombre d'ofertes de feina s'ha estabilitzat i l'any passat va ser similar al del 2015, que ja va experimentar un creixement important respecte al 2014. Així doncs, els dos darrers anys signifiquen un canvi de tendència respecte al període més fosc de la crisi, que va començar el 2007. També han experimentat un creixement al nombre de currículums rebuts a la borsa de treball i les persones aturades, segons Secot, perceben més possibilitats de trobar feina. Un altre aspecte positiu de l'estudi de la patronal és que gairebé el 40% de les sollicituds de treballadors que fan les empreses aposten per la contractació indefinida. En canvi s'ha detectat dificultats per trobar feina en les persones majors de 45 anys. El 80% de les ofertes van dirigides a més joves. Per sectors, l'àrea d'administració és la que genera més feina, seguida de la d'operaris, oficis i vendes. El Terrassa que buscarà diumenge la victòria a Castelldefels. Però, Joan, bona nit. Bona nit, Marc. Amb un ull posat també en el mercat d'hivern. Sí, queden dues setmanes en aquest mercat d'hivern i tot apunta que hi, ha, hi haurà intercanvi de cromos. De fet, mm. aquesta setmana hem conegut la baixa de Dani Pujol. Amb alguna cosa s'ha alliberat una fitxa de, en el Terrassa i tot apunta que hi haurà alguna sortida més sobretot per reforçar la davantera, però ens centrem en aquest partit del diumenge. El Terrassa eh, fa més d'un any que no guanya fora de casa. Des del desembre de 2015, diumenge, els agrencs tenen una bona oportunitat per trencar amb aquesta estadística que arrossega si guanyen els canyars. Un triomf podia permetre als d'Agustín Vaques accedir al playoff descents, ja que només dos punts els separen del quart de lloc. La signatura pendent del Terrassa Futbol Club aquesta temporada, guanyar fora de casa, s'ha de resoldre aquest diumenge als Canyars. Tot i que el Castelldefels és un equip molt rocós quan juga a casa, els d'Agustín Vaca semblen haver donat un pas endavant després de la convincent victòria contra la muntanyesa. A més, estan obligats a sumar també de 3 en 3, lluny de l'Olímpic, si volen aspirar a les places de play-off, ara mateix a dos punts. Sí, el objetivo de este año, sobre todo, es hacernos fuertes fuera de casa y sacar puntos que, que es lo que te hacen estar más arriba o más abajo. Y sí que es verdad que es un, un partido muy complicado fuera de casa y en Campo Castel de Cel siempre se complica, como, como bien has dicho tú pero yo creo que somos superiores y tenemos que demostrarlo en el juego y ser muy intensos desde un principio y no dejar que ellos hagan, no creen ocasiones. El Castell de ve de perdre 2 a 1 al camp del Manlleu. És 17è en 20 punts, a només un de les places de descens. Aturar el joc directe dels de Miqui Carrillo serà clau per aconseguir la victòria. Partido muy, muy aguerrido, muy con, con mucha intensidad. Ellos pues, son un equipo que, que juega bastante, bastante directo en muchas ocasiones del, del partido. Eh, trabajan mucho las, las segundas jugadas en intentar, cuando no tienen el balón, estar bien puestos, no dejar espacios para que el equipo contrario los pueda aprovechar y que existan robos y poder salir a la contra con los jugadores rápidos que tienen. La setmana ha estat marcada per la sortida de Dani Pujol, que ha fitxat per l'Europa. Tot i que el tècnic del Terrassa assenyala que compta amb tota la plantilla, Nos descarta que y Surtí algún mes para reforzar la davantera. Ahora mismo, con esa plantilla que tenemos, cuento con todos. Puede haber algún jugador pues como Dani que, que se canse de esperar la oportunidad y, y, decida, y decida que quiere marchar. Jugador que, que pueda aparecer, que se ponga a tiro y, y que el club tenga la facilidad de, de poder contratarlo, ya sea banda derecha o ya sea, o ya sea punta, pues, pues seguro que será, será interesante si entra dentro de lo que, de lo que estamos buscando. Per visitar el Castell de Fel són dubte Nils i Raillo, amb molèsties. El partit, que començarà a les 12 del migdia, serà dirigit per Sergio Guijarro Álvarez i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Mentre el Terrassa busca accedir al playoff, el Sant Cristóbal no vol abandonar la primera posició que ocupa el grup segon de la primera catalana. Els d'Oliver Vallabriga reben diumenge el Lleida Esportiu B, amb l'objectiu d'oblidar l'ensopegada de la darrera jornada al camp de la FAC Almacelles. El partit corresponent a l'última jornada de la primera volta el retransmetrà la xarxa dins la programació de futbol en joc a partir de dos quarts d'una del migdia i es podrà seguir per Canal Terrassa i també pel Canal 159 de Movistar Plus. Un triomf dels parroquials podria obrir una petita escletxa a la classificació entre els seus perseguidors, ja que hi ha enfrontaments directes al Balaguer, segon amb un partit menys, rep el cinquè, el Reus Deportiu B, mentre que l'Almacell és tercer, visita el quart al Sant Boià tot i aquest lideratge provisional, sobretot per la retirada del Jesús i Maria, el tècnic del Sant Cristóbal vol tocar de peus a terra i només pensa en aconseguir els punts que garanteixin la salvació. Fue un poco una sorpresa el tema este del Jesús y María, que al final, justo o injusto, es una norma donde hemos salido beneficiados y sí que es verdad que, bueno, nosotros tampoco No es que no sea nuestro objetivo quedar primero, porque queremos competir cada semana e intentar quedarlo más arriba, pero, pero al final creo que los, con los, por los puntos que tenemos y, y la situación que tenemos, nuestro objetivo es salvarnos y creo que la retirada esta de Jesús de María tampoco nos va a afectar. Eh, gran cosa al final el vestuario pues como siempre sí sí que es verdad que vamos primeros Balaguer tiene un partido menos pero bueno nosotros nos tomamos cada semana el partido para intentar hacerlo lo mejor posible y no, no intentamos mirar la clasificación el objetivo es ganar el domingo que viene el día B, era será un partido muy difícil y a partir de ahí pues intentar trabajar cada semana y disfrutar hasta cada final de temporada naturalmente que queremos estar lo más arriba posible pero no no, no nuestro objetivo es la salvación L'assessoria Paradís lluitarà per la medalla de bronze a l'Europa Cup que s'està disputant a Sassenheim, Holanda. El conjunt agrenc ha finalitzat segon del grup A i ara espera rival per demà dissabte, que tot apunta que serà el Trojans d'Anglaterra. Després de guanyar el Koselli Turk i perdre amb el top holandès ahir, els de Miguel Ángel Togarola estaven obligats a guanyar els dos partits d'aquest divendres, i ho han fet. Aquest matí, en un matx molt emocionant, s'han desfet del Hombet hongarès per 13-14. Miriam González ha aconseguit la cistella de la victòria en els darrers segons. En el partit disputat aquesta mateixa tarda, el Vallparadís ha superat el Breno Txek per 16-11, venjant-se així de la passada edició quan aquest equip va barrar el pas dels agrencs a les medalles. Torn per l'hoquei sala, aprofitant l'aturada de les competicions d'herba. Avui a la nit ja arrenca el campionat de Catalunya femení, mentre que demà serà el torn del masculí. Les finals es disputaran el diumenge 22 de gener al Club Pegada. Club Tenis Les Fonts i Júnior són els vigents campions. Aquest cap de setmana es dona el tret de sortir de l'hoca i sala amb la disputa de les tres primeres jornades de la fase de grups del Campionat de Catalunya. Els pavellons de l'Atlètic i del Club Agara seran els escenaris d'aquesta competició. En categoria masculina, el campionat està dividit en dos grups de quatre equips. L'A el formen el vigent campió, el club de tenis, les fonts, el club deportiu Terrassa, l'Atlètic 1952 i el júnior. El grup B està integrat pel subcampió, el club Agara, l'Atlètic, el Vallès i el Futbol Club Barcelona. Dels resultats d'aquest cap de setmana ja sortiran els quatre semifinalistes reservats per als dos primers de cada grup. Les semifinals es jugaran el dissabte 21, mentre que la final tindrà lloc el diumenge 22 a la una de la tarda al pavelló del Club Agara. Per al següent cap de setmana s'han planificat les fases sector del Campionat d'Espanya. La fase final se celebrarà al pavelló de Matadepera del 3 al 5 de febrer sota l'organització del Club Deportiu Terrassa. El campionat de Catalunya femení, en canvi, s'avança i aquest divendres a la nit ja es disputarà la primera jornada. Entre dissabte i diumenge se n'han previst quatre més. A diferència de la masculina, el torneig femení està format per un sol grup de set equips, quatre d'ells agarencs, Atlètic, Club Deportiu Terrassa, Club Agara i Agara 1935. Castelldefels, Futbol Club Barcelona i el vigent campió, el júnior, són la resta de participants. El divendres 20 i el dissabte 21 de gener es disputaran les dues últimes jornades, així com les semifinals, que enfrontaran el primer contra el quart classificat i el segon amb el tercer. La final tindrà lloc també al Club Agara a partir de dos quarts de dotze del matí. El Club Deportiu Terrassa és l'únic equip que s'ha inscrit per disputar la fase sector del Campionat d'Espanya. La fase final tindrà lloc a Madrid. Aquest diumenge reprèn la Lliga Catalana de... Masculina de Futbol Americà. als Terrassa Reds reben els Torrelles del Llobregat Legends al camp del Camp Boada. També arrenca la Lliga Nacional Femenina, que arriba a la seva setena edició i que estrenarà no format. La Federació Espanyola ha inclòs una temporada regular que creix fins a les 10 jornades en una doble volta de tots contra tots. Aquest cap de setmana, però, les enreig descansen. No debutaran a la competició fins al 22 de gener, quan visitin les Badalona Dracs. El conjunt negrenc aspira a recuperar el seu millor nivell després d'una temporada a la passada on no va quallar un bon paper. Les Reds compten amb un nou tècnic, William de la Cueva, que substitueix Enric Sucarrats amb l'objectiu de lluitar pel campionat. I acabem amb un apunt de Baterpolo perquè demà hi ha el lideratge en joc a l'àrea olímpica i és que Març s'enfronta al Club, de... Club Natació Terrassa, l'Atlètic Barceloneta. Tots dos estan empatats ara mateix a 30 punts. Comença la segona volta, és a dir, queda molt en joc encara, però més que res el lideratge seria una estocada a aquest Barceloneta que recordem que ve de perdre amb el Sabadell mm. la passada jornada. En canvi, el Terrassa porta 10 victòries consecutives a la Lliga. Veurem si aquesta ratxa del natació li val per guanyar el tot poderós, Barcelona. Ja dic que el Sabadell va trencar 41 triomfs seguits a la Lliga del Conjunt Mariner. déu nhi no, no, el seu mèrit. Gràcies, Joan. Vinga, bon cap de setmana. El proper 11 de febrer es farà un gran concert al Palau Sant Jordi en benefici d'una campanya per acollir les persones refugiades a Catalunya. Hi participaran més de 50 artistes d'arreu del país i també de Terrassa. Ja s'han venut les entrades d'un terç de l'aforament. Catalunya sempre ha estat terra d'acollida. Diverses organitzacions i entitats ciutadanes han posat en marxa la campanya Casa Nostra, Casa Vostra, per impulsar l'acollida de persones refugiades a Catalunya. El programa de sensibilització i dinamització inclou centenars d'activitats fins al febrer. L'acte central de la campanya serà un concert al Palau Sant Jordi dissabte 11 de febrer. Una cinquantena d'artistes hi participaran, entre ells la terrassenca Gemma Omet, però no serà l'única participació local Minyons de Terrassa, també hi seran presents a l'acte. Abans d'anunciar-se el cartell amb Xarango, Antonio Orozco, Lluís Llago, Sílvia Pérez Cruz, entre altres artistes, ja s'ha venut un terç de l'aforament. Tots els beneficis que s'obtinguin de la venda d'entrades es destinaran a projectes d'organitzacions que treballen als temes de la migració i el refugi a Catalunya o als països d'origen o de trànsit. Casa Nostra, Casa Vostra, ha redactat també un manifest que recull les reivindicacions essencials de la campanya i que ja està a disposició de la ciutadania i de les entitats que el vulguin signar. El programa d'Actes es tancarà el dissabte 18 de febrer amb una gran manifestació a Barcelona. Fins ara han arribat a l'Estat 516 persones refugiades de les 10.772 que el govern espanyol s'havia compromès a acollir. Des del 2000 han mort més de 30.000 persones al Mediterrani, segons l'ACNUR. Aquest 2016 ha estat el pitjor any de tots. 4.600 persones han mort en aquesta dura travessia. I acabem amb una trobada. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit aquest dijous amb una delegació de la nova Junta Directiva de la Hermandad de Nuestra Senyora del Rocío de Terrassa. En aquesta cita ha assistit la seva presidenta, Maria del Carmen Molina, que ha exercit com a una de les representants de l'entitat. També s'han presentat diversos membres i han obsecat a l'alcalde amb un ram de flors que representa l'escut de la Germano. A més, Ballar ha estat acompanyat del tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, Amadeu Aguado i també el regidor de Cultura, Jordi Flores. Hola. Doncs això és tot per avui. Recordin que poden seguir connectats a l'actualitat en tot moment a través del web Terrassa Digital i de les nostres xarxes socials. Ens veiem dilluns. Que passin un bon cap de setmana.